Que mono, com s'ha posat el lloc. Qui l'ha fet el llac? Que fort, tio. Està superbé. I aquest got és el got oficial. El got Cristian, te l'heu comprat. és el got de Tineo. El teu primer got. L'original. La primera Va ser un drap, va ser un drap. Como tu primer condón, pues lo mismo. Com a primer petó. Moltes gràcies. Què? És per tu i prou, aquest? Aquest és el teu got d'escarxadora oficial. Si quieres, descansa tú lo tuyo. Vols que et pintem el nom aquí o alguna cosa? Escarxadora. No. Em pintem. Dos petons, Helena, dos petons. David, dos petons a la Clara. Em portes un èring d'aquells o què? Clara, jo també. A veure Sí, vols que et posem el nom? Farem dibuixos. Tu, Clara, dibuixes molt bé, en David també. Podem fer dibuixos al got amb un èring. Vale. Amb un èring o el d'aquells de vidre. L'èring no marxarà, no? Un èring? Pues no dibuixos, ¿Qué es va. la